Trial Pirata d'Ulldecona. Més pirata impossible. Aquí vaig estar Marcello Mastroniani, que ve per aquí a fer una mica de precalentament, i ara fa 11 minuts que he començat la carrera, però ningú ve. I aquí tenim el senyor de Traiguera. Hi ha poca gent. Hi ha uns quants aquí i uns quants allí, però poca gent. Vale! Tres!
Vas a... Tira, tira, tómate. Voy a poner el plau, tío. Voy a poner el plau. ¡Sufre, mamón! ¡Tres! ¡Bandido! ¡Cero! No, no, però està bé, està bé. Què m'ho diguésseu? Llego. Vine per la pedra. No cal cap de pedra aquí, tio. Va, tira, tira al mig. Va, pues, posa-li, va. Un cinquet. Bandidos! Sinvergüences! Poques vergonyes! Sendo! Oh, my God.
Vincent, Vincent. Òscar. Sin vergüenza. Poca vergonya. I no, Espinete. ¡Bandidos! ¡Bandidos y eren ser!